Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper. Benvinguts a un nou capítol de Paper i Píxels. Vull dedicar aquest capítol a les històries per a abans d'anar a dormir els nostres fills o filles. Jo, com que sabeu que sóc escriptora, de moment el que estava fent era, els dies que jo dormia a la meva filla, inventar-me jo històries. La meva filla dorm molt bé i n'hi ha dies que no dona ni temps a contar-li una història perquè es queda directament dormida, però si puc, sí que m'agradava anar explicant-li jo alguna història, perquè com a escriptora la meva tendència és a inventar-me jo. Però sí que he vist que li comença a agradar una sèrie de repeticions, que li explique sempre la mateixa cosa, i quan me l'he inventada, si no me l'he anotada, vaig fent variacions. I sí que buscava algun llibre que poguera llegir cada nit de manera que es convertira en un ritual aquest mateix llibre. Vaig començar a pensar si ja coneixia algun. Sí que n'hi ha alguns molt famosos, com per exemple Bona nit lluna, que el que fa és, en l'habitació on anem a dormir, dir bona nit a cada objecte que hi ha en l'habitació fins que arribem a dir bona nit a la criatura que s'està dormint. A mi és un llibre que m'agrada, però l'altre dia m'anava amb la meva filla a diverses llibreries per a buscar altres llibres per anar a dormir. Els que trobava per a la seva edat no tenien encara història, perquè, clar, les edats són edats lectores i com que els xiquets de 2-3 anys encara no llitgen ells, el que tenen és bàsicament imatges i alguna frase solta o simplement paraules. I si ja busquem que tinguin un poc més de frase, una història per a poder-la explicar, que no hagi de completar l'adult que l'està veient, ja ens n'anem a contes d'una altra edat. Què passa? Que els que ja posava específicament contes breus per anar a dormir, em trobava que tots eren, per exemple, de prínceps i de princeses. I jo buscava algun que no tinguera, diguem, monarquia pel mig. Buscava més, per exemple, ja li agraden, com a la majoria dels xiquets, històries d'animalets, per exemple. De fet, l'altre dia també hi havia un capítol de Peppa Pig que vaig veure en què Peppa no podia dormir i son pare li explicava la història d'una princesa que no es podia dormir. Clar, jo intentava eixir-me un poc d'això, per això jo me'ls acabo inventant. De manera que vaig deduir si podia escapar d'ahí buscant llibres que no foren específicament per anar a dormir, però que tingueren històries que m'agradaren. Són històries, a mi en general n'hi ha històries que m'agraden, però per exemple no m'agraden per abans d'anar a dormir. Pense també que si és l'última cosa que li vaig a llegir abans de dormir, vull que es quede somiant amb aquesta història. I buscava coses que estiguera bé, que li ballaren per la imaginació mentre ella està dormint. No vull que acabi, per exemple, amb històries que tinguin alguna cosa més tètrica o més de por. Per al dia no passa res, n'hi ha xiques que els agraden històries amb més misteris o amb alguna escena més trista, però immediatament abans d'anar a dormir jo intentava escapar un poc d'això perquè vull que tinga, diguem, un son més tranquil. Vaig començar a pensar si coneixia alguna història més original o més divertida, que fora bonica per abans d'anar a dormir, però que tampoc fora una cosa perfecta i políticament correcta. Vull dir, tampoc volia que fora tot allò rosa en plan Disney. I no acabava de trobar, fins que em vingué la meva garantia de sempre en forma de Neil Gaiman. Fa uns dies vaig dir una notícia sobre una de les novel·les de Neil Gaiman i això em va fer pensar en ell. I vaig començar a pensar que Neil Gaiman té històries per a totes les edats i que alguna de les dels més menuts em podria valdre per a explicar a la meva filla abans d'anar a dormir. Com que per a mi Neil Gaiman és una garantia de que la història m'agradarà, de com estarà explicada, del que explicarà dins, vaig pensar que havia d'explorar un poc la bibliografia de Neil Gaiman o el que jo ja tinguera a casa. I vaig recordar que tenia la magnífica i preciosa Cabello Loco, il·lustrada per Dave McKean. Si voleu començar a ensenyar anglès als vostres fills, també és molt bona oportunitat perquè l'original Crazy Hair és fantàstic. La traducció ha hagut de canviar un parell de coses, de manera que si podeu anar a l'original aneu, però si no la traducció està molt ben feta. Està rimada, a mi m'agrada perquè dona molta musicalitat a la història. Vos deixo baix en la caixa d'informació l'enllaç al vídeo en què l'autor, Neil Gaiman, llig Crazy Hair perquè és genial, i veureu com us dona ganes d'agafar-la, de llegir-la als vostres fills o de llegir-la per vosaltres mateixos, perquè és una història molt original i molt divertida. Els personatges principals són una xiqueta i un adult, que és el que té el cabell boig, i m'agrada perquè també és la situació que es troba quan anem a agitar els nostres fills. Està el xiquet o la xiqueta, que és qui va a dormir, i està l'adult, que és el pare o la mare, que és qui va explicar la història. Per tant, són els mateixos personatges que estan, diguem, en l'habitació, en la situació de dormir, són els que estan en la història que anem a explicar per anar a dormir. Això em va fer pensar també en altres històries de Neil Gaiman que pogueren valdre, i en total n'he trobat 2 més. És a dir, que a Crazy Hair podem sumar 2 històries més, que són les històries del panda Chew. En anglès, Chew és l'onomatopeia d'esternudar
I Chu és un panda que esternuda molt en les històries, i esternuda en els moments més inadequats, diguem, però és molt entranyable i és molt divertida. I Chu, a més, és un osset panda que és molt tendre també per als xiquets que els agraden els animals. Com que triomfa tant el dia de Chu, Tuesday, que a banda en anglès sona paregut a dimarts, Tuesday, no sé si és algun joc de paraules també voluntari, però el cas és que sona a dimarts. Després de Tuesday, el dia de Chu, tenim Chu's First Day at School, que és el primer dia d'escola de Chu, que també és una situació molt adequada perquè tots els xiquets estan o començant la guarderia, o començant infantil, o començant primària, de manera que per a tots aquests cicles en realitat són històries que estan molt bé, més si ja han agafat afecte al personatge en el llibre anterior. Cabello Loco el que té de bonic és que és una història com és ell, com és Neil Gaiman, que de fet jo crec que el representa un poc a ell perquè ell també té com a Einstein i aquest cabell esbojarrat. Jo crec que els genis tenen un poc aquesta estètica, jo crec que perquè tenen tantes idees dins, jo els visualitzo que tenen tantes coses dins que estan intentant eixir que aquesta creativitat i aquesta imaginació no deixen que el cabell estiga. Per a mi són cabells imaginatius, jo ho descric així, no és un cabell desordenat, no és que vagin despentinats, és que són cabells imaginatius, són cabells de persona creativa i donen molt de la idea del que ells tenen per dins i a mi m'agrada molt. Per tant, jo m'ho imagino com que estic llegint sobre Neil Gaiman i com que ja en soc fan, doncs la història m'agrada més. El cas és que explica la història d'una xiqueta que es diu Bonnie que li crida l'atenció a un home sobre els seus cabells bojos i l'home, tot ofès, li explica les meravelles de tindre el cabell tan boig, de totes les coses boniques i originals i divertides i exòtiques que té dins del cabell i de tots aquells que venen a admirar el seu cabell. I explica: la història és curta però passen moltíssimes coses i molt variades i molt originals. Per tant, jo crec que és una història que també va molt bé a l'hora de quedar-nos somiant amb aquesta història, perquè jo trobo que és una història que potenciarà i multiplicarà la imaginació i la creativitat. Trobo que és com un trampolí molt potent per a que després els xiquets imaginen altres coses. Mireu com són els vostres fills o filles i quina és la que trobo que és més adequada, perquè a cada persona li va una cosa, però trobo que en qualsevol de les tres recomanacions tindreu una aposta segura. Si ja les coneixeu o no, o si ja les heu posades en pràctica i els vostres fills els encanten, per favor deixeu-m'ho tot com sempre en la secció de comentaris.